Concentració aquesta tarda de les entitats musulmanes de Barcelona amb un sol objectiu: condemnar públicament els atemptats a París. Hi han participat un centenar de persones i diverses entitats, entre les quals el Consell Islàmic de Catalunya i el Centre Islàmic Camí de la Pau. L'objectiu, han dit, és demostrar que l'islam no és terrorisme i que el col·lectiu musulmà rebutja de ple els radicalismes i els extremismes violents. Han afirmat que aquestes accions criminals representen un atac a la democràcia, a la justícia i a la llibertat. Les entitats musulmanes de Barcelona estan d'acord i tots coincideixen amb el posicionament davant dels atemptats de París. Condemna rotunda a tot el que és acte terrorista, bàrbar, criminal. El rebuig total perquè això és intolerable. No pot ser, es considera com un crim contra la humanitat. No hi ha justificació, no es pot justificar macabres atemptats de París. El Centre Islàmic Camí de la Pau assegura que el terrorisme no té res a veure amb la religió i que cap persona que practiqui l'islam no pot matar en nom d'Al·là. Déu mana repartir l'amor al prójimo, no mana que facin mal, no, mana que facin bé. Des del Consell Islàmic afegeixen que l'arma més efectiva per lluitar contra els fanatismes és l'educació i no caure en les provocacions. Els terroristes el que volen és això, de que caiguem tots al terror, caiguem tots a la por. Nosaltres mai cederem en aquest sentit. Tant és així que asseguren que la comunitat islàmica de Barcelona continuarà treballant per la convivència de totes les religions i cultures.